categoria juvenil, Cabinó, Sabadell. Categoria veterana, la Liga Vendrellera, el Vendrell. Seguidament, la colla Penedès del Vendrell. I la colla Rosal de Sabadell. En categoria jove, la colla Minerva Arcel de Sabadell. La colla Prat d'Estunya de Sitges. La Roca de Bages de Banyoles. La colla Continuïtat del Montgrí, de Torroella de Montgrí. La colla Dos Ferm de Lleida. I en aquests moments ha entrat a la plaça la colla Lleida de Vic. I ara entren les 5 colles de Tarragona. En primer lloc, Xeradora, de la categoria venil. Seguit dels partits Tarragona Dansa, que són infantils. Nova Tarragona Dansa, juvenils. Tarragona Dansa. I per acabar, també aquest de la cantada, la colla Toc de Dansa en la categoria veterana. Les 5 colles de Tarragona veuen les juntes en aquesta plaça realment és una cosa que els tarragonins